per què el volem recomanar, aquest llibre? Doncs perquè l'hem trobat molt original. I per què l'hem trobat tan original, Judit? Doncs perquè aquí és un text petit i és lletra lligada per als petits. Per la següent pàgina hi ha un text llarg amb lletra d'impremta pels més grans. I aquesta és la nostra història preferida. El fantasma a la sabata. Hi havia una vegada una nena que es deia Susana que tenia por dels fantasmes. Però amb els seus amics i de dia no tenia por. Però quan era l'hora de dormir i anava al llit a dormir, doncs sempre mirava sota el llit que no hi hagués cap fantasma. I sí que tenia por. I sí que tenia por. Va notar, i llavors va notar, que hi havia un fantasma a la seva habitació. Va obrir llum i va voler mirar sota el llit, però va veure que li faltava una sabata. Llavors va mirar sota el llit que hi havia la sabata i va veure dintre de la sabata que hi havia una pelussa de color negre i això és el que a ella li feia por. Llavors el seu gat s'ho va menjar i després ja no tenia por i estava ben tranquil·la. I mentre no s'adormia, deia: abans hi havia un fantasma dins de la meva sabata, però ja no el trobaràs, que se l'ha menjat la gata. Espero Esperem que us hagi agradat. Adéu.